Que farten estic dels catalans, és que és el mateix gairebé que l'altre. És que tenim mala sort i sobretot tenim mals líders. És a dir, els tipus aquests, quan va haver tot aquest merder, que de sobte, per primera vegada, amb anys i anys, tenim la possibilitat d'arribar a algun lloc, i aleshores resulta que tenim uns líders que són incapaços de dur-nos al lloc, que sabien perfectament que això no ho podien fer. Ja ho sabien, tots ells. Ja ho sabien, i van continuar perquè, clar, com tot... Perquè no volien, parlaven de poders, no volien uns apartar-se perquè entraren els altres. Ningú volia cedir, encara que anaven cap a l'escorxador. Ja, però que jo el que penso és que un pastor, jo sempre m'ho imagino així, un pastor que ha agafat tot el ramat de les ovelles, diguem, catalans, no? I que ha decidit treure-les d'aquell lloc i portar-les a un altre perquè estiguin millor. I quan està caminant se n'adona que les està fotent anar cap a un barranc. I ell continua, perquè les ovelles ja estan allí contentíssimes pensant que aniran als prats divins de Déu, no? I això és el que jo tiro encara a tota aquesta gent, que si ja veien que no, doncs haver agafat i després de les votacions haver continuat fent vida normal, perquè allò sí que era una bomba de rellotgeria.